Jo vaig anar a la Via Catalana. I jo. Jo vaig anar a la Via Catalana. Jo vaig anar a la Via Catalana. Jo hi vaig anar. I jo. Vaig tenir, eh? El 8 de juny estaré a Euskal Herria, a la Via Basca. El dia 8 estaré a la Via Basca. Ekainaren 8an Euskal Herrian izango gara. I jo. I jo. Jo també. Jo també. El 8 de juny seré a Euskal Herria. I tu? Ni ere. Ni ere. Tenim pressa, molta pressa.